recordes que no tira, després la gent s'apunta. Molt bé. I al final... La comunitat d'aprenentatge empresarial, la CAE 2020, va organitzar el dijous 22 de març un taller de formació sobre la direcció en clau de competències per donar-se a conèixer a la resta d'empreses i altres agents del territori. Això és un projecte que va sorgir l'any 2015-2016 amb unes sessions de formació. Arran d'aquesta formació, aquestes empreses van contactar entre elles i van començar a col·laborar. L'any passat el que vam fer va ser realitzar un pla estratègic conjunt cap al territori com a empresa, des del propi sector privat, per poder treballar cap al territori i per al territori. La sessió va anar a càrrec de la membre de l'equip motor de la CAE, Maria José Gómez, i Marta Zaragoza, fundadora i directora de Cresàlida. Ara venim d'una crisi molt forta, la que es va iniciar l'any 2008, que ha fet molt de mal al teixit empresarial, s'han destruït moltes empreses, això ho podem veure a les estadístiques, s'han destruït també molts llocs de treball. A més, la globalització fa que ara l'entorn s'hagi esdevingut molt competitiu, perquè ara les empreses no només competeixen a nivell local, sinó que també competeixen a nivell global. I a més, doncs, els avenços tecnològics, no? També això suposa, doncs, que l'entorn també ha esdevingut molt canviant, no? Perquè està constantment sortint productes nous que de seguida queden desfasats perquè apareixen altres nous que es desfasen, no? Davant aquest canvi de paradigma, des de la comunitat d'aprenentatge empresarial, afirmen que s'enceta un nou cicle de l'economia que es diu economia del coneixement. És una economia que està caracteritzada per la incorporació de nous factors productius, no? O sigui, fins ara venien sent les matèries primeres, el capital, les màquines, el que realment dotava de valor a les empreses, doncs ara són recursos intangibles, que es diu, són el coneixement, la informació, les competències de les persones que treballen a les organitzacions, no? Per tant, aquests models el que fan és intentar aprofitar al màxim tots aquests recursos, no? Donen eines i mecanismes per poder aprofitar-los, no? I són models que posen en el centre de l'activitat, doncs, a les persones, perquè són les persones les que realment proveeixen, són les posseïdores d'aquests recursos, no? Aquest projecte està promogut per l'AMIDIT amb el suport del Servei Públic d'Ocupació de la Generalitat de Catalunya i pel Ministeri d'Empleo. Gràcies. Llavors, si vols aquí...